perquè segons aquí ten posat, tenies fins a les 10:30. Fins a les 10:40. Vull dir, perfecte, no? Aleshores, doncs, jo crec que, no sé, hi ha preguntes? Segur que sí. Com ho tenim, això, de preguntar? M'ha agradat aquest símil que has fet tu d'això de la sanitat, amb això de l'atenció i totes aquestes coses. Clar, és veritat que si ens donen eines perquè nosaltres ens podem organitzar, és veritat doncs, que nosaltres, els serveis socials o la sanitat o el que sigui, doncs, pot ser més barata i pot incidir més en aquelles coses que són més, vull dir, o més fragants o més necessàries. No? Aleshores, bueno, m'ha agradat a mi això, perquè jo amb això de la pressió també me la haig d'aprendre de tant en tant. I aleshores doncs, també m'han dit al metge que haig d'anar un cop a l'any. I jo tinc un taxímetre, bueno, aquella sí. cosa que es posa, i jo me la vaig prenent i dic no, encara no estic a la part aquella més alta i aleshores no cal anar al metge. Vull dir, perquè com millor no anem menys al metge, millor. Fixa't, mentre la gent s'anima, perquè sempre costa al principi atrevir-se a fer la primera pregunta, però mentre la gent s'anima, fixa't que el que és clau és poder distingir en primer lloc. Això s'ha de fer amb les persones que tenim l'atenció alta i no amb tothom, primera cosa. Primer element d'estratificar. Però segon, has de ser capaç, el sistema ha de ser capaç de diferenciar que hi ha persones que tenen la capacitat de gestionar-ho d'aquesta manera i persones que no, perquè no saben, perquè es fan un lío, perquè no poden baixar a la farmàcia del costat a pagar-se la presa de tensió, i això és el que has de poder diferenciar. O sigui, si tu ets capaç de fer-ho tu tot sol o amb unes indicacions, no estiguis a damunt un professional cada dia recordant-li això. I en canvi, dedica al professional aquella persona que es fa un lío, que no ho sap fer, que necessita que li faci. Aquest és l'element clau d'anar diferenciant aquest tipus de coses. I que no sigui perquè jo demano una cita al CAP cada setmana o cada mes el que consumeixi més recursos sanitaris, sinó perquè el sistema pugui dir tu et basta amb aquesta atenció més lleugera i altres persones necessiten una atenció més intensiva. Llavors, no sé si qualcú s'anima... Qui comença? No? Jo estava pensant ara quan has començat a, per exemple, uns serveis socials d'un barri, és important doncs, que aquelles primers se situï amb la població que té. És a dir, si hi ha matrimonis joves, si hi ha canalla, si hi ha gent gran, si hi ha discapacitats, és a dir, per saber una mica quin tipus d'atenció tenen de tenir doncs, cap a la població. No? Aleshores, ara jo estic pensant en nosaltres, a presons. Nosaltres a presons, bueno, jo crec que jo estic a la secció oberta de dones i és veritat que hi ha interns o famílies que les veus més i altres que no els veus tants, perquè hi ha persones doncs, que poden tirar per ells mateixos, vull dir, de tant en tant un toque, tal, i ja està, i en canvi és veritat doncs, que hi ha altres persones que necessiten més acompanyament. No, no sé, penso que aquí està l'economia i esmerçar els esforços cap a aquell lloc on hem d'anar. Fixa't que aquí hi ha un tema doble. Deies un servei social de conèixer el seu territori, això és, ho sabem, i hi ha algunes dades clàssiques no, que donen els padrons, els censos o les enquestes, el coneixement del territori, però que em sembla molt més important, tan important i molt menys fet, i no sé el vostre cas perquè no el conec de prop, però és que el mateix sistema intern de funcionament dels serveis socials ha de generar informació que digui coses significatives sobre això. És a dir, el sistema sanitari no classifica, no estratifica només per l'edat o per dades sociodemogràfiques que pugui tenir. Ho fa perquè està tenint gent i cada vegada que jo, quan a mi em va sortir tinc una creueta que posa en algun lloc, un campo de la base de dades, posa tensió alta o no sé què, i això li permet tenir tota la gent que tingui aquest problema. Llavors, jo crec que el tema d'un sistema d'informació que permeti fer això és clau i crec que en els serveis socials, tret d'experiències locals, no el tenim. Jo no ho sé, però jo us demanaria, si treballeu en aquest camp, clar, tenir un sistema que us permeti saber, per exemple, i si ho teniu estic encantat i m'encantaria saber què surt, però que us permeti saber, per exemple, les persones que ateneu que surten de la presó un any, tres anys, cinc anys després, estan millor, estan pitjor, s'han integrat socialment entre cometes, han resolt problemes, han reincidit.
que tinguin més o menys èxit aquest procés depèn més de característiques de la persona, depèn de si utilitzeu el programa A o el programa B o si no li doneu cap suport. Reincideixen més els que no hem fet no sé quina cosa amb ells, en canvi menys els que o no reincideixen però se'n surten o no se'n surten. Per exemple, amb els menors, no dic ja en la qüestió penitenciària, els menors tutelats, quan els 18 surten, sabem molt poc de si 10 anys després o 15 anys després els hi va bé o malament a la vida o millor o pitjor per haver estat tutelats o no o pel tipus de resposta que s'hi ha donat. I això és fonamental. Això, tenir això, és fonamental. Perquè és el que permet estructurar. Primer, permet saber si ho estem fent bé o malament o regular o com ho estem fent o quins són els efectes de les nostres intervencions, però és el que ens permet dir, bueno, aquestes poblacions val més que, si té aquest perfil o aquestes característiques, val més que aquest sigui un cas de seguiment intensiu o de suport intensiu, com li vulguem dir, en canvi aquests altres no cal que ens molestem perquè no acabarà havent massa problemes o no és probable que passin. No? Mira, sí, allà darrere, no? Allà, sí. No sé si... Tenim el micro per ahí? Sí? Micròfon, no? Allà sí. Això dels micròfons. Bon dia, em dic Cristina, treballo amb una unitat de psiquiatria dins d'un centre penitenciari i era precisament dues coses. El que estava comentant l'Anna era el tema de seguiments. És una cosa que jo penso que hem reivindicat sempre, que has definit posant l'exemple de la patata caliente. La gent... Ens passem a les persones, ens passem les patates calentes i algo que reivindiquem sempre és el fet de que veure la persona amb la seva totalitat i amb un seguiment al llarg de la vida. Nosaltres ens pertoca en un moment, qualsevol unitat, però el funcionament que tenim és de quan te toca el fas servir. Fas servir els recursos, mous el que pots, el temps que el tens, però després te n'oblides, ja no et toca, el passes. I això que estaves comentant, Manel, jo penso que és algo que estem reivindicant des de fa molt temps. Si no sabem com van després les coses, no pots fer una anàlisi en profunditat i veure com pots treballar millor perquè això no passi. No? Ens donen l'encàrrec de treballar la rehabilitació i la reinserció de les persones que estan en un medi tancat, almenys en el nostre cas, però només aquest tempo. I aleshores se'n van. I necessitem saber... moltes vegades d'on ha vingut, per què han passat les coses i després com va el que hem pensat, el planning que hem muntat, que desgraciadament moltes vegades el muntem sense poder tenir molt en compte a la persona, el que pensa, perquè funcionem en un estat en el que graciable i que movem una sèrie de coses que tenim però que no veiem a la persona en la seva totalitat. No sé si m'explico. I això és algo que almenys en patologia mental, que és la part que em toca, no? Hem reivindicat moltíssim, perquè en el moment en què les persones surten a carrer, per dir-ho d'alguna forma, perds tot el fil. I el que dius tu, quantes vegades ens tornen i funcionem de porta giratòria? I això és algo que hem de treballar entre tots. Però el que dius, com aquí no ens acabem d'aclarir d'on venen els calés o d'on funcionen o d'on venen els recursos o amb qui t'has de coordinar, doncs aquí estem. És una de les coses que... no sé si serveix l'experiència, però penso que és fonamental. I et volia fer una pregunta, perquè evidentment saps com estan les coses per ahí. Estàs parlant d'un nou model, d'un model que jo penso que tothom el tenim al cap, no? De dir, hem de saber com funciona això, hem d'estructurar d'una forma més fàcil. Això és com fer l'ex de la casa per saber el que t'entra, com ho gastes i com... no? O quan busques una companyia de telèfon que et doni els dos mòbils, el fibra i el no sé què, el millor preu. Això ho fem tots. Racionalitzar i fer-ho més operatiu. Val. Estic segura que fas seguiment de quin pensament hi ha polític d'aquesta reivindicació o d'aquest plantejament que segur que ha arribat a les persones que pensen i manen i organitzen això. Si, no sé si m'explico. Sí, sí. Gràcies. Ja. Si fem una ronda, sí. Si voleu, i després podem. Yeah. Bé, jo treballo el mateix entorn que la Cristina. El nostre sistema, el sistema penitenciari, la base de dades amb la que treballem és absolutament contrària, tal com està estructurada i tal com funciona,
a poder fer un seguiment integral a les persones i respectar el trànsit que van fent. És a dir, van d'un centre a l'altre, van d'un mòdul a l'altre i tothom tornem a començar. No hi ha forma de saber, perquè no et genera l'alarma que genera la base de dades dels metges, si tens un discapacitat, si tens un malalt mental, si té el carnet d'identitat a punt de caducar. Vull dir que el propi sistema, i això és una cosa que en parlem, que reivindiquem, jo que faig funcions de coordinadora, hi ha determinades coses que ja les entomo jo i me les quedo jo perquè tinc la visió i tinc la possibilitat d'aglutinar-les, no? I l'alarma me la faig jo mateixa. Per exemple, la gent que està tutelada, doncs, perquè els tutors no hagin d'anar d'una banda a l'altra, doncs miro de centralitzar-ho. Però has de funcionar amb la memòria, perquè el sistema no t'avisa, no et dona advertència, no contempla ni on consignar en el sistema, doncs això, que aquesta persona té una incapacitat legal. I qui és el tutor i per què la té? Uh-huh. Bueno, per aprofundir, vull dir, fora està fatal, però dintre el sistema ja tampoc és fàcil, diguem. Bé, per anar dient alguna cosa sobre les dues intervencions que hi ha hagut, que són intervencions, però havia una pregunta concreta i algun comentari, alguna qüestió que em ve al cap arrel de les intervencions. A veure, en primer lloc, començant pel final, tenir sistemes d'informació en condicions és una necessitat urgentíssima. I fa 20 o 30 anys era complicat perquè es podia fer, però costava, però no sé què. Avui en dia, si us plau, estem en 2017, tots tenim un ordinador a la butxaca perquè al final el mòbil aquest és un ordinador, la tecnologia ha avançat com ha avançat, no és explicable que no tinguem això. Tu posaves aquest exemple teu de que tu te marques les coses, que vol dir que no les comparteixes amb els altres perquè tu tens el teu registre, no tenen els altres, però fa poc, fa uns mesos, fent un treball amb un ajuntament d'una capital gran sobre com funcionaven els programes de menors, t'encontraves parlant amb els professionals en el mateix municipi, en la mateixa institució, que havia la base de dades oficial que ningú utilitzava perquè no s'acabaven de fiar de res, cadascú després tenia un Excel amb els seus casos, amb anotacions, i després estava la llibreta que era on de veritat estava la informació bona. El problema no és, si qualcú li va bé la llibreta en paper, no em sembla malament, el problema és que això no es comparteix, no és compartible pel conjunt dels treballadors. I això jo crec que és un exemple clau d'errors greus que estem cometent. Que a més tenen a veure, en la línia del que es deia en la primera intervenció, amb una qüestió important, que és ser capaços no de fer superavaluacions perfectes i precioses, però sí de saber si les coses que estem fent tenen alguns resultats positius o no i estem utilitzant bé els recursos. Fa uns anys vam poder fer a Navarra, vam tenir la sort que ens van deixar accedir a una informació i la vam poder utilitzar per poder analitzar l'impacte que tenien en els perceptors de renda mínima determinats programes d'incorporació o d'inserció que es feien. Hi havia una modalitat que a Navarra sempre ha existit des fa molts anys, que es diu empleo social protegido. Bàsicament, a un grup de persones que cobren la renda mínima se les ofereix un contracte de 6 mesos, contracte de 18 hores diàries, de les quals treballen 6 i 2 són de formació, en les quals es contracta també a un treballador social i un educador que fan de suport i fan activitats formatives de suport a les persones. És un recurs car, perquè pagues salaris amb seguretat social i pagues professionals per un grup petit, però és un recurs que es valorava. Això està molt bé perquè això dona hàbits laborals a les persones, les dona una oportunitat de feina i és molt positiu. Hi ha tot un discurs molt positiu al respecte. I fins i tot jo era dels que compartia que l'empleo social protegido era un bon programa i que podia tenir utilitat. Vam començar a mirar una cosa molt senzilla i és, dels perceptors de renda mínima, quals era més probable que no estiguessin cobrant la renda mínima 3 anys més tard, diferenciant els que havien anat a empleo social protegido o els que no. I sortia que si havies anat a l'empleo social protegido era molt més probable que continuessis cobrant, no que haguessis sortit. Però això era donar feina per acabar amb la dependència de tal, fins que rasques un poc i descobreixes el que està passant. Què estava passant? Com a l'empleo social protegido es cobra més que amb la renda, molts professionals enviaven a l'empleo social protegido o bé als casos de persones amb problemes greus de salut mental o d'altre tipus, que no tenen cap possibilitat o molt poques possibilitats de treballar efectivament,
però que es mereixen més diners. No els 400 de la renda mínima, sinó els 600 del salari mínim interprofessional. Llavors estàs enviant un recurs d'aquest tipus a gent que no aprofitarà ni podrà aprofitar el recurs, però que així la protegeixo més. Possibilitat número 1. Altre tipus de casos. Els casos dels que no me fio. Jo crec que aquest té alguna feineta i no m'ho compta. Li envio a l'empresa social protegida. I aquests tornaven després a cobrar. Clar, dius, a veure, jo estic totalment d'acord en que les persones que tenen determinades característiques hagin de rebre més, si ho necessiten, i que ha d'haver-hi sistemes de control del frau. Però clar, dedicar un recurs d'aquest tipus a això és una barbaritat, perquè el cost que té això, per no tenir resultats, és totalment absurd. Això no, ningú ho sabia fins que per una casualitat vam començar a agafar les dades i vam fer l'anàlisi d'això. Estic convençut que hi ha quantitat de programes, i no als serveis socials, a la universitat, a les escoles, a la sanitat, que si qualcú analitzés l'impacte que tenen, ens quedaríem aterroritzats que estem tirant els diners. En canvi, no estem fent altres que podrien tenir efectes molt més positius. I finalment, respecte a la pregunta que em feies, que en definitiva era si políticament tot això com s'articulava, no? Jo diria, porto uns anys parlant d'aquestes coses amb gent que està en espais com aquest, però també en espais on hi ha responsables tècnics i polítics d'administració. I jo diria, es combinen diverses coses. Jo crec que hi ha molta gent amb consciència de que aquí hi ha un problema important. No dic que estiguin totalment, comparteixin el meu diagnòstic. Algunes coses sí, altres segurament no. Però que veuen que molts d'aquests problemes hi són i que cal fer alguna cosa. Això es dona molt als responsables tècnics. Els professionals normalment ho veuen també, però apareixen diverses coses. Alguns polítics són sensibles a aquest discurs, però llavors diuen, vale, però si jo començo a fer coses d'aquestes, tindré bronques amb els meus professionals i amb els meus responsables tècnics i no tinc clar que l'opinió pública m'ho agraeixi. Perquè m'estàs dient, i a més, d'aquest conjunt d'actors polítics implicats, molts s'empenyaran i muntaran el número. Vull aquest conflicte. Per exemple, i no dic que no és el cas de Catalunya, perquè jo no seria aquesta la proposta que faria, però en alguna comunitat petita que conec, Navarra o Cantàbria, tothom sap fa temps que el que té sentit és que els serveis socials municipals els assumeixi la comunitat autònoma. Tècnicament, laboralment, organitzativament. Són comunitats petites, 600.000 habitants, és tres districtes de Barcelona, municipis, micromunicipis, amb unes interferències, això que té tot el sentit tècnic del món, políticament és molt complicat, perquè el dia que qualcú a nivell polític digui anem cap aquí, tindrà 50 alcaldes cridant, em treuen els serveis socials, això no pot ser, no sé què. La pregunta és, vols aquest follon? A veure, els polítics també fan la seva feina i part de la seva feina és saber que si això desperta reaccions d'actors que són rellevants, doncs ho han de tenir en compte. I em temo que acabem amb una lògica de dir tothom sap que s'hauria de fer alguna cosa, tothom fins i tot té algunes idees de com fer-ho, però que quan arriba el model, quan tens un model tan fragmentat, tens tants actors que poden dir la seva, que es comença a fer complicat. Diuen que acabem ara i que tenim 20 minuts de descans. Tenim 20 minutets de descans. Això vol dir que ens trobarem cap a 3:15? A una mica abans de 3:15, eh? Ai 20, fins ai 20. Ai 20, sisplau. Ai 20.